A la nostra vida diària utilitzem informació geogràfica que pot ser representada en un mapa. Es calcula que el 80% de la informació que fem servir té component geogràfic i, en conseqüència, es pot ubicar en el territori. Què és la informació geogràfica? Considerem que són les dades espacials que representen el territori de manera fidel, com per exemple les ortofotos i la cartografia topogràfica, que permeten visualitzar la realitat física. Però també en són les informacions de caràcter temàtic, fruit d'una interpretació del territori, com per exemple la classificació dels diferents usos del sòl, el sistema viari, els espais naturals, la descripció dels immobles urbans i rústics, els inventaris com el d'equipaments o de patrimoni, d'activitats industrials o comercials, les adreces postals, les xarxes de serveis i també les incidències a la via pública. I dades de caire estadístic, com la distribució i evolució de la població o les seves variables socioeconòmiques. Actualment, la informació geogràfica de la província de Barcelona està repartida en diferents bases de dades ubicades en diferents administracions públiques. Fins fa un temps, aquestes bases de dades funcionaven com a compartiments estancs que no es relacionaven entre si, i per això era necessari acudir a diferents fonts per aconseguir la informació necessària. La infraestructura de dades espacials de Barcelona, més coneguda amb les sigles ID Barcelona, va néixer amb la intenció d'integrar tots aquests recursos referits a les dades geogràfiques existents a la província, per facilitar el seu ús tant per part de les diferents administracions públiques com per part del ciutadà. La ID Barcelona està disponible a través d'internet i permet accedir a una informació més completa i útil que quan es gestiona la informació separadament. L'existència d'una iniciativa com ID Barcelona ajuda a treballar coordinadament i a col·laborar per revisar les dades geogràfiques de les diferents institucions orientades a la lectura del territori en continu, en àmbits com el planejament urbanístic, les xarxes de serveis, els inventaris municipals o les adreces postals, on s'està treballant per sincronitzar dues bases de dades, com la del padró d'habitants i la de territori. La ID Barcelona està dirigida i coordinada per l'Oficina Tècnica de Cartografia i SIC Local de la Diputació de Barcelona i inclou informació de territori, espais naturals, medi ambient, cultura, promoció econòmica i benestar social. El portal d'informació geogràfica ID Barcelona és el punt d'entrada centralitzat per a tots els recursos relacionats amb la informació territorial de la demarcació de Barcelona. Un dels principals objectius d'aquest portal és facilitar l'accés de la informació geogràfica a totes les administracions públiques, al sector privat i a la ciutadania, posant al seu abast visors de mapes, metadades i serveis web geogràfics estandarditzats. Aquest geoportal està alineat amb els principis de les ID nacionals i autonòmiques, així com amb la directiva europea INSPIRE. El portal ID Barcelona ofereix un gran ventall de serveis, com ara el catàleg de dades i serveis, amb diferents criteris de cerca, l'accés a la informació geogràfica a través de serveis web, coneguts com a geoserveis, una tipologia de dades obertes, la visualització de mapes, que permet apropar o allunyar la imatge, amagar capes d'informació o mesurar la distància entre dos punts. La cerca de noms geogràfics, amb més de 470.000 registres, i la visualització del seu entorn. Un sistema d'informació territorial municipal, conegut amb les sigles SITMUN, que permet realitzar operacions d'anàlisi espacial, incorporar capes de forma dinàmica, obtenir les coordenades d'un punt, fer extraccions d'informació geogràfica en diferents formats i sistemes de coordenades, o transformar les dades originals d'una base de dades per a la seva visualització i anàlisi en diferents sistemes de referència. També disposa de visors específics orientats a temàtiques concretes. Un altre element bàsic del portal és que permet la descàrrega de dades i documents. Els usuaris, a més de poder consultar les dades, poden disposar d'elles i participar en la seva actualització. La idea és implicar els ciutadans en la millora del seu entorn, promovent la seva participació en projectes alineats amb la iniciativa Smart Region. Amb la infraestructura de dades espacials de Barcelona, disposem d'una base de dades geogràfica completa de la demarcació de Barcelona i aconseguim que tota aquesta informació estigui al vostre abast.